Bé, com us deia, molt bona tarda a tothom, molt bon vespre, benvinguts a tots i a totes a aquest acte de presentació de candidatura d'Esquerra Viladecavalls. A mi m'ha tocat presentar l'acte, aleshores us explico la mecànica de l'acte, és molt senzilla. En primer lloc hi haurà la intervenció de la nostra candidata a l'alcaldia, la Glòria Ollés Girós, ja la coneixeu tots i totes, que ens farà 4 pinzellades sobre les propostes de la candidatura. És una petita presentació de PowerPoint, molt breu, estic segur que no us avorrirà. A continuació, em tornarà a passar la paraula a mi, com a hostesso d'honor, i faré la presentació de la candidatura i després veurem una presentació de diapositives molt xula que ens ha preparat el company Enric, i descobrirem quines són les cares de les persones que integren la candidatura d'Esquerra Viladecavalls. Finalment, obrirem un torn obert de paraula per si quedés algun dubte sobre les propostes de la presentació del programa o si algú tingués algun comentari a fer, algun suggeriment, alguna intervenció, allò que queda ganes de parlar o de comentar alguna cosa, i si no es vol fer en aquest moment ho podem fer al final. Tindrem una mica de pica-pica per poder comentar la jugada. Doncs res més, sense més preàmbuls, us passo a presentar la candidata a l'alcaldia d'Esquerra. Bueno, bé, moltes gràcies. Ai, se'm sent? Sí. Jo no gaire, no em sento bé. En primer lloc, bon vespre, gràcies per ser tots aquí. Com ha dit en Lluís, el que ara farem és passar, són els punts, no hi són tots, són els punts del programa, hem preparat un PowerPoint. Jo el que faré és que no els enumeraré tots perquè si no, si us els expliqués tot és llarguíssim, i el que sí us faré breus pinzellades, en alguns punts m'aturaré més o menys, i d'aquesta manera, si queda alguna cosa que voleu preguntar, que us sorprèn i després ho voleu preguntar, ho podeu fer. En primer lloc, dius com hem arribat a aquesta feina, a aquest treball que avui us presentarem. Com hem elaborat aquest programa? Primer de tot vam fer un esborrany amb propostes, després vam contactar amb gent del nostre entorn, amb gent que en el seu moment, per exemple, pel dia de la candidatura, ens va deixar el seu correu i que va voler col·laborar amb nosaltres, com a grup, i s'ha nodrit d'aportacions, rectificacions, suggeriments, i així és de la manera que hem arribat a un treball final, que és el que avui us intentarem explicar. Aquest és un programa que és realista, és molt auster, perquè en aquests moments no pot ser d'una altra manera. Com tots sabeu, en aquests moments nosaltres a l'Ajuntament tenim un endeutament del 95%, i això comporta que haurem de fer, ha de ser un programa realista, possible, i això vol dir que no podem fer volar coloms perquè no hi ha diners. També a la presentació i el programa, quan el pugueu consultar en la web, al sencer, el programa extens, veureu que l'hem dividit per regidories. Ho hem fet d'aquesta manera perquè així és molt més visual, perquè la gent de seguida, tots sabem, quan parlem d'una mesura de cultura, que la porta a la regidoria. I ho hem englobat amb les regidories existents. Doncs comencem. Comencem per governació. Hem de millorar l'organització de l'Ajuntament. En aquests moments, com us he dit, no tenim diners. I primer el que cal és pagar els deutes, alliberant-se d'aquest endeutament del 95%, i com a segona premissa importantíssima és que hem de continuar prestant els serveis. Això com ho farem? Nosaltres plantegem un pla de sostenibilitat, un pla d'austeritat que ens permetrà mantenir els serveis i no carregar més la butxaca del contribuent. Explicarem la situació econòmica de l'Ajuntament. Volem que el pressupost sigui comprensible. D'aquesta manera també farem que els processos d'adjudicació i contractació d'obres siguin transparents
i s'ajustin a la legalitat. Continuant amb governació, com que no hi ha diners, hem de cercar subvencions d'altres entitats i organismes i administracions. I això requereix que hem d'abocar recursos humans a aquesta busca. El nostre municipi en aquests moments té més de 7.300 habitants. No ens podem permetre el luxe de duplicar més els equipaments com fins ara. El que hem de fer és que els equipaments existents optimitzar-los al màxim. Ara ja passem a educació. Hem de treballar en previsió. El que no podem fer és que quan l'escola se'ns quedi petita o la llar d'infants se'ns quedi petita, ara tenim un mal de cap. Nosaltres el que volem és que, treballant amb aquesta previsió, fer que el nostre ensenyament continuï sent de qualitat. És a dir, si necessitem una tercera escola, és ara quan ens hem de posar a treballar. És ara on hem de saber on l'hem d'ubicar. Si nosaltres volem construir una llar d'infants, que després us explicaré que nosaltres sí que plantegem un canvi d'ubicació diferent al que fins ara l'equip de govern ha plantejat, però la llar d'infants hem de mirar d'ara, amb dades d'ara i amb dades de futur, amb el possible creixement que tindrà Viladecavalls, si tindrem prou places o no. En quant a la llar d'infants, nosaltres la volem construir. El que passa és que plantegem una altra ubicació. I aquesta ubicació és en el Camp de la Plana. Des de l'Ajuntament també impulsarem que els nostres joves estudiants puguin fer reforç a tots els nens i nenes que ho necessiten. Continuant amb educació, redefinirem l'escola de música, tant amb la formació arreglada com amb la no arreglada. Recuperarem l'escola taller i potenciarem la formació continuada dels adults. Passem a promoció econòmica. Impulsarem acords amb les empreses dels municipis perquè d'aquesta manera els nostres aturats tinguin la possibilitat de trobar feina dins del municipi. Hem de formar els nostres aturats per aconseguir que sigui més fàcil aquesta reinserció laboral. Donarem suport a tots els emprenedors i emprenedores apostant i assessorant tècnicament perquè puguin crear la seva petita empresa. Donarem suport també al comerç local. I com ho farem? Doncs promocionant els productes de proximitat. Alhora, com tots sabeu, Viladecavalls té molts recursos. Rutes naturals, senders, tenim una fira de comerciants. L'únic que ens cal és trobar un fil conductor a totes aquestes coses que ja tenim i d'aquesta manera gaudir-ne nosaltres mateixos com a poble i fer-ho que sigui un atractiu per la gent de fora. Això ho aconseguirem amb el pla de competitivitat dins de la promoció turística. Passem ja a acció social i ciutadania. Farem una diagnosi de les necessitats socials del municipi. En l'actualitat, la regidoria de serveis socials pel seu funcionament té uns 40.000 euros. Aquesta quantitat, en aquests moments de crisi, de context econòmic difícil per les famílies i per tots i totes, és totalment insuficient. I aquí sí que nosaltres hi volem abocar més recursos. Continuarem promocionant els casals d'estiu, però això sí que nosaltres apostem per una manera diferent. El que no ens cal en aquest poble, com ja tenim i és evident, hi ha moltes entitats, clubs esportius que fan casals d'estiu, que fan campus esportius i que hi ha suficient oferta com perquè tots els nens i nenes, nois i noies, puguin fer una activitat a l'estiu. Com que creiem que és una necessitat social i a l'Ajuntament, quan fa els seus casals d'estiu, els preus són astronòmics i això vol dir que molta gent no pot accedir a apuntar els seus nens als casals d'estiu, el que hem de fer és sentar a totes les entitats, a tots els col·lectius que ja fan aquesta oferta i l'Ajuntament ha de donar suport a totes aquestes entitats perquè l'oferta creixi, sigui de qualitat i el cost cap a les famílies sigui menor. Volem promocionar la relació intergeneracional. I això què vol dir? Nosaltres apostem
que la relació entre generacions és un canal de transmissió de valors i d'experiències. I això ho podem aconseguir en projectes com, per exemple, la recuperació històrica. En quant a la gent gran, des d'Esquerra fem una aposta ferma per impulsar polítiques d'envelliment actiu. I això què vol dir? Doncs el que principalment es tradueix en que hem de buscar un espai perquè la gent gran es pugui reunir, juntar-se, xerrar i fer activitats. En aquest, nosaltres també volem que la gent gran participi activament en la vida del poble, amb trobades amb infants, participant en la festa major, però no només com a mà d'obra, com moltes vegades passa, sinó decidint també què vol, quina festa major. I també proposem que s'impliqui, i nosaltres els ajudarem amb això, amb noves propostes com és, per exemple, el Banc del Temps. En quant a joventut, proporcionarem un espai perquè el jovent pugui fer les seves activitats. Aquest espai nosaltres hem considerat que seria adient una de les aules de sobre de l'Escola de Música. El jovent, fins ara, com sabeu, quan participa en el poble, ho fa només a la festa major o per muntar alguna festa. Nosaltres considerem que el jovent també ha de dir la seva. Crec que té ganes de dir la seva i s'ha de poder organitzar i ha de poder participar. Nosaltres entenem que hem de fer una renovació del Pla Local de Joventut amb la participació de tot el jovent de Viladecavalls. Engegarem un nou portal web municipal, viladecavallsjove.cat, que permeti donar a conèixer a tot el col·lectiu jove l'oferta d'activitats, de lleure, de formació. També nosaltres prioritzarem el suport a l'esplai Can la Canya, com en aquests moments els bombers voluntaris juvenils que els tenim aquí a tocar al poble i que moltes vegades són desconeguts per tots. En quant al teixit associatiu, aplicarem el reglament de subvencions amb criteris objectius i públics. Recuperarem les relacions amb el casal familiar. No entenem des d'Esquerra com una entitat tan important com és el casal familiar. Moltes vegades o sovint l'Ajuntament ha viscut d'esquenes a aquest casal. Dinamitzarem els locals socials de tots els barris amb la col·laboració de totes les entitats veïnals que ja hi fan la seva feina important. En quant a esports, hem d'optimitzar tota la gestió dels equipaments esportius. I amb això, ara aquí enllaço, en el cas, per exemple, d'aquest pavelló tan fantàstic que tenim, una altra cosa és com el pagarem, però no deixa de ser fantàstic, el que nosaltres entenem és que aquest pavelló no només ha de servir per a l'ús deportiu, que també, però nosaltres en aquests moments no tenim cap més espai obert com per fer festes, com per fer trobades. I el que nosaltres proposem és que el revestiment, nosaltres revestirem, no sé de quina manera, però hi ha solucions fàcils i econòmiques i pràctiques de poder revestir el parquet perquè sigui utilitzada per altres usos que no només a l'esportiu. Promocionarem l'esport popular, creant esdeveniments però per la gent del poble. Això vol dir caminades, tornejos entre barris i també continuarem donant suport i ho farem de manera explícita amb aquells esdeveniments que ja tenim consolidats esportius, com per exemple la cursa popular o el duatló de muntanya. I ara ja passem a l'urbanisme i medi natural. Elaborarem un pla estratègic amb la participació de la ciutadania per tenir un document que sigui el full de ruta del Viladecavalls del futur que nosaltres tots i totes volem. Aquest pla estratègic ens ha de permetre ser el guió per començar a iniciar els tràmits per començar un pla d'ordenació urbanística municipal. Continuant amb urbanisme i medi natural, us presentem una sèrie d'actuacions i obres. Per exemple, en els carrers malmesos, en aquest moment segurament n'hi ha molts, haurem de fer una llista i prioritzar. Un dels carrers que està en aquests moments més malmesos és el carrer Orenetes.
I en aquest carrer, degut al trànsit que hi va, doncs proposem, per exemple, que a part d'arreglar els carrers, utilitzem asfalt insonor. Altres zones degradades hem de buscar, com per exemple el Molinot o Can Trias Vell, hem de buscar ajudes a altres administracions perquè es puguin arranjar. Les zones de l'aparcament del casc antic replantegem com ara estan ubicats els aparcaments. Això ja vam presentar una moció a l'Ajuntament i malauradament no va tenir èxit. Si tenim la capacitat de dir la nostra de governar, nosaltres canviarem els aparcaments del casc antic. Igualment, també ho farem, replantejarem el que és la franja horària de l'estacionament del casc antic. I hem de donar una sortida i una solució al pàrquing de camions de Can Trias. En aquests moments, no sé si ho sabeu, o alguns o no, faig breument l'explicació, està ubicat en un lloc que és una zona verda on no hi podria haver un pàrquing, on no es podria haver asfaltat mai, és una zona verda que és de l'Ajuntament i a més està gestionat i no per l'Ajuntament sinó per una entitat. En quant a urbanisme, en quant al medi natural, nosaltres proposem mesures mediambientals que fomentin el respecte i la conservació del medi i, evidentment, control per totes aquelles activitats nocives pel medi ambient. Els boscos els hem de mantenir nets i per aquest motiu facilitarem convenis entre els propietaris i les empreses del sector. També estudiarem la utilització d'un ramat de cabres per manteniment de boscos i la neteja de les àrees perimetrals. Aquí hi ha alguns que somriuen, però és que això és una dèria que fa 8 anys que jo la persegueixo i per primera vegada surt al programa. Farem un pla d'estalvi energètic, d'usos de l'aigua i també de millora de l'enllumenat públic. En quant a mobilitat, volem que tot el poble estigui connectat, tant per vianants com per bicicletes. I farem un projecte, executarem un projecte, ho farem per fases, perquè no hi ha prou diners i entenem que no es pot fer tot de cop, perquè així ja es va iniciar el projecte, hi ha un marc així, que es pot fer per fases, i que connecta tot el poble. I això s'anomena és el camí de ronda. En quant a la comunicació, volem i treballarem per tenir uns mitjans de comunicació de qualitat, a través de la difusió d'informació veraç, objectiva i imparcial, i en català. Reactivarem Ràdio Vila i crearem un nou canal local de televisió per internet. En quant a cultura, volem realitzar un pla local de cultura de Viladecavalls, amb la participació de totes les entitats i la ciutadania, que defineixi els eixos culturals del poble i que marqui el calendari de tots els esdeveniments culturals. Volem recuperar també la nostra història com a poble i això ho aconseguirem amb la recerca, l'estudi i la difusió del nostre patrimoni, tant tangible com intangible. Ho farem a través de la recuperació de la memòria històrica. Volem que les noves tecnologies sigui l'eina de relació entre l'Ajuntament i el ciutadà. Farem que tots els equipaments municipals tinguin accessos wifi i també promourem el programari lliure en català. I ja, per últim, sembla que no m'he allargat gaire, des d'Esquerra entenem que des dels municipis i cada dia construïm nació. Treballarem i donarem suport a qualsevol iniciativa en la direcció perquè la nació catalana sigui considerada en el si de la realitat institucional europea. Difondrem la cultura catalana en tots els seus àmbits i promourem agermanaments entre els pobles dels països catalans. Fins aquí, i em sembla que breument us he explicat una mica, 4 pinzellades del que és el nostre programa. Si voleu preguntar, ho deixem una mica pel final. És un programa del que estem sumament orgullosos perquè és fruit de molta feina, de moltes hores, de pensar-hi molt, de la col·laboració de molta gent i aquest és el full de ruta que nosaltres, si tenim l'oportunitat, doncs seguirem per millorar Viladecavalls. I ara ja només, abans que agafi la paraula Lluís per presentar els membres de la candidatura, només dir-vos
que amb totes les persones de la candidatura i amb altres persones que no surten o que no les veureu físicament, ha estat possible aquesta feina i que moltes gràcies a totes elles, perquè si no això no hauria estat una realitat com fins ara. Vinga, moltes gràcies.